No, però saps el bo? Que aquesta tarda no te la tens a la secretaria dels plens. Sobre la taula. Compte. Ja, Sí. Cas. Com? No. has vist el patat aquest? Anem a ras? No. Molt bé. No. Però què dius? Ui, que és bo. Oh, no. Qui? La Clara i l'Eva? Oh, no. Va. Després parlem, vale? Sí. Un altre. Sí, perquè Vale. Adéu. Mira aquest. Avui pot funcionar. No, Marc, no. Va, No veus, provem-ho. que siguin. Fes-ho per mi, va. Jo me'n vaig, Marc, no? De veritat Va, que no. sisplau. Provem-ho, avui pot funcionar. Intentem, fotem els un rol i el Marc, compromís. un últim cop. Vale. Jo no ho tornaré a provar. Si avui no funciona, Accepto el repte. pleguem. Hosti, tio, no te'n recordes? Però molt gran. Molt. Ups. És que mira tals. Què? Fem una reunió? Mira, on jugant aquí? Gervà. Què estàs fent? Jugant al Yeti. Vols fer una partida? Mira, que és molt divertit. Gervà. L'altre dormint. Ei, toca reunió. Un moment. Vale. Reunió. Maite, prova el telèfon! Vale, després et truco. L'altre dormint. No, espera, jo tinc un punt. Qui es va emportar a la tenda la setmana passada de festa a la campana aquella dels collons Això ja és l'últim. i diria que no en queden més. Però si no s'ho va acabar. Un dia que vingui a fer alguna cosa com la tenda plena d'alcohol. Això ja és l'últim. La porta. Nois, vam s'ha de fer alguna cosa. Calleu! Jo plego, tio. Això no funciona. És una merda. Em cago amb l'espadell, necessitem una solució. Mira, et baixarà del cel. Tens un compromís amb tu mateix, amb els companys, amb el país. Sent monitor a molta gent, pots ajudar a ser feliç. Sigues molt pacient per ajudar aquell infant a fer-se gran, el jove o a l'adolescent. Sempre